quantitativament és el moment en què més informació hi ha de la història, segurament. Tampoc és difícil dir-ho això, però tal com estan les coses, doncs jo diria que sí, que és quantitativament, doncs hi ha molta informació. Ara, que la informació sigui comprensible i sigui intel·ligible i sigui tingui una certa qualitat, això ja seria més dubtable, no? Perquè hi ha una allau d'informació, una part de la població jo crec que simplement està, doncs, en estat de xoc permanent a nivell informatiu, o sigui, li arriben inputs contínuament, imatges, doncs això, informació molt, molt mastegada i per molts canals diferents contínuament, i aquesta arribada massiva d'informació jo crec que genera l'efecte contrari, no? O sigui, en molts casos pot fer que en comptes d'estar més informat el que generis una incomprensió d'aquesta informació, perquè arriba molt desordenada i per molts interessos diversos entre creuats d'empreses i institucions, que fa que probablement el que hi hagi és més confusió que no pas informació, no? O sigui, el mercat mediàtic cada cop està més jerarquitzat. O sigui, en el procés d'integració capitalista que s'ha produït durant les últimes dècades, doncs en el camp de la informació ha passat exactament el mateix. La informació s'ha convertit en una mercaderia, en un negoci més, i el que ha passat és que les grans corporacions, les grans famílies, els grans lobbies empresarials mundials han apostat per la informació com un mecanisme de negoci i com un mecanisme de control social. Qui controla la informació controla els processos de com actua la població, com la població interpreta el que està passant, per tant, pot implementar i forçar que les coses vagin en una direcció o en una altra, no? amb el control de la informació. I per tant, doncs, cada cop aquest procés d'integració i de jerarquització dels mitjans de comunicació cada cop és més accentuat, no? Avui en dia hi ha diverses agències d'informació mundials que controlen percentatges molt elevats de tota la informació que es mou en el planeta, doncs, tant sigui Associated Press, com France Press, com Reuters, són agències que responen a uns interessos, uns interessos d'uns països, d'uns governs i d'unes empreses, i amb aquests interessos, doncs, es tracta la informació i es difon certs inputs, i aquests són els que arriben a la majoria del planeta, no? Sí que és veritat que en l'actualitat, en l'última dècada, això s'ha diversificat una miqueta i l'escenari no és tan unidireccional com era en els anys 90 d'un control informatiu de les grans agències per part d'Europa i d'Estats Units, sinó que ara mateix és una mica més multipolar. Però pel fet de ser multipolar tampoc vol dir que la informació que transmeten aquests mitjans sigui més o menys objectivable o certera, no? Vull dir que hi ha més pols informatius, que la suma de tots ells sí que pot fer, en el cas de que hi hagi gent que tingui accés a tota aquesta informació, que es destapin les contradiccions, es destapin les mentides, es destapin doncs certes incoherències, en el cas de que llegeixis o escoltis o miris moltes televisions, moltes ràdios i molts diaris, però d'espais diferents, no? O sigui, per exemple, la lectura dels diaris que s'editen a Madrid, doncs, per molts diaris que llegeixis, tots diuen pràcticament el mateix, per diferents raons, doncs perquè el control polític que hi ha sobre certs continguts és de les mateixes institucions i dels mateixos interessos polítics, i el control empresarial dels grups que controlen aquests mitjans també és el mateix, no? Ara, si fas l'esforç de llegir sobre una mateixa problemàtica 7 o 8 enfocs diferents, de fonts diferents, d'agències diferents, d'espais mediàtics que responen a interessos diferents, pues tindràs més elements per poder entendre el que està passant, no? De totes formes, això és molt difícil, perquè nosaltres que estem treballant en l'àmbit de la informació ja ens costa tenir temps suficient com per accedir a tota aquesta diversitat d'inputs informatius. La persona anònima que té un treball, té unes responsabilitats, té unes rutines diàries, que hi dedica, doncs, mitja hora o una hora al dia a informar-se, no pot fer
pues, aquest superesforç de tenir moltes fonts diferents per poder després poder escollir, no? És una mica difícil. Respon més a la majoria de la població, jo crec que la situació que vivim és una situació més de bombardeig i de bloqueig informatiu que genera confusió en la gent. O sigui, el fet de que hi hagi un interès en vendre la informació, que la informació sigui una mercaderia més, fa que la cobertura, l'envoltori, doncs igual que els productes del supermercat, on l'envoltori doncs és una etiqueta molt, molt acolorida i quan més brillant i més platejat i més colors hi hagi, doncs més atractiu és i més es ven i està en una estanteria molt ben col·locada quan passes pel supermercat, doncs la informació passa el mateix. O sigui, li han de fer un envoltori, que moltes vegades està buit per dins, no hi ha res, però l'envoltori, que és el titular, que és la imatge impactant d'obertura de Telenotícies, doncs aquest envoltori ha de ser molt atractiu perquè vengui més. S'acaba convertint en un producte més i el símil aquest del producte de supermercat, doncs jo crec que serveix per entendre que la informació és un negoci més i que moltes vegades acaba passant el mateix com quan compres un producte que té un envoltori molt maco i que després vas traient capes de paper i al final resulta que hi ha quatre galetes a dintre de la caixa, no? Doncs jo crec que amb la informació està passant una mica el mateix, que ja doncs, té molt més pes l'envoltori perquè ha de tenir un recorregut en la societat que el faci un element comercialitzable i que es vengui, i després doncs, en el seu contingut doncs, la informació és molt superficial, molt simplista i en alguns casos manipulada directament per aquests interessos més comercials. Really? Jo crec que és un problema de la societat en general, no? Vull dir, els status quo d'un cert moment tendeixen per dinàmiques pues això, de que el que està establert és el que existeix i és el que sembla que sigui incanviable, per rutines de funcionament de la societat en general, doncs sembla que el majoritari és el que s'imposi, no? I sempre aquesta idea que després la història ven de que les revolucions les van fer grans moviments de gent i tal, jo sempre penso que la gent que protesta, la gent que critica, la gent que vol canviar la societat sempre és una minoria. O sigui que les grans majories, doncs, per rutina, per acomodament, per no complicar-se la vida, pel que sigui, doncs les grans majories doncs acostumen a dir que sí i a seguir una miqueta el que dictin doncs els governs, les empreses i el status quo que hi hagi, no? Vull dir, la idea aquesta de que la majoria de la població era antifranquista o que la majoria de la població era tal, jo crec que això es construeix després, no? Aquesta idea es construeix després, però que generen unes rutines en les que el que existeix, el que està establert, doncs s'acaba consolidant i és molt difícil generar dinàmiques que canviïn, no? És una permanent lluita doncs, de les minories, de la gent que es sent discriminada, de la gent que viu en pròpia pell doncs, el fet d'estar precaritzat o de viure en unes condicions de pobresa o d'injustícia social. Doncs és aquesta la que es mou, la que intenta canviar, la que intenta pensar altres models, la que empeny, no? Però jo crec que els grans mitjans de comunicació responen en la majoria dels casos als criteris de les majories i és un peix que es mossega la cua perquè un cert estatus, una certa situació econòmica, política i social fa que els mitjans de comunicació la retroalimentin i fa que la població amb aquesta retroalimentació doncs, vulgui continuar en la mateixa situació. Vull dir que és que els grans mitjans de comunicació, de fet, és el que et deia abans, no? Vull dir, responen, és veure de qui són propietaris. Moltes vegades no és veure ni de qui són, ni qui són els directors, que a vegades els directors dels mitjans de comunicació es col·loquen doncs, per fer una miqueta doncs, de maquillatge sobre la seva objectivitat o la seva equanimitat o bé, criteris que més periodístics, no? Però els propietaris dels mitjans de comunicació són els que desvetllen realment quins interessos semblen darrere dels mitjans. I quan fas una anàlisi, una radiografia de mitjà per mitjà i vas veient qui són els propietaris, doncs entens el contingut d'aquestes publicacions, entens per què envien uns missatges uns altres
i entens doncs, que el cost de finançament dels mitjans de comunicació i el volum de negoci que mouen comporta que defensin uns interessos i no uns altres. No? Uns grans mitjans de comunicació que són propietat del marquès X, del conde tal o de l'empresa Z, doncs no poden defensar doncs, que hi hagi un canvi social amb un sentit de més redistribució de la riquesa, perquè estan tirant-se pedres en contra d'ells mateixos. No? Avui en dia, a nivell global, a nivell planetari, jo crec que estem en el moment en el que s'està visquent una autèntica guerra a gran escala. La gran guerra que ara mateix hi ha a nivell planetari és una guerra informativa. O sigui, s'han creat, a diferència del que passava al segle XVII o al segle XVIII o en les grans guerres mundials de començament del segle XX, que hi havia grans imperis que lluitaven en el camp de batalla doncs, amb exèrcits i hi havia milions de morts i tal, avui també n'hi ha de morts, però no s'escenifica que hi ha una gran guerra mundial, però aquesta guerra mundial existeix en el camp econòmic i en el camp periodístic, clarament. O sigui, és un món absolutament multipolar on les grans agències d'informació i els grans canals d'informació 24 hores que fins a començaments dels anys 90 només tenien presència als Estats Units i a Europa, doncs s'han globalitzat. I ara mateix doncs, Rússia té el Russian Today, la Índia té un canal de notícies 24 hores, Pakistan té GeoTV, al nord d'Àfrica i a l'Orient Mitjà hi ha Al Jazeera, però amb interessos totalment vinculats a el que seria la Commonwealth o l'antic imperi britànic, vull dir molt vinculat a BBC. L'Amèrica del Sud està creant els seus propis mitjans de comunicació, amb TeleSUR una miqueta com a capdavantera d'aquests mitjans. Bueno, tots els espais polítics, socials, econòmics que tenen una mínima força a nivell planetari estan creant les seves corporacions i els seus espais mediàtics, tant a nivell de canals de notícies 24 hores com a nivell d'agències d'informació, doncs en trobaríem moltíssimes no a nivell planetari, però això s'ha consolidat molt i planten, o sigui, hi ha una veritable batalla de la informació. En casos com per exemple el que va passar a Líbia, doncs la guerra, revolta, invasió occidental, com se li vulgui dir, perquè clar, la terminologia que s'utilitza en un mateix conflicte és molt diferent depenent de qui l'explica o qui la planteja. Doncs hi havia una guerra permanent, minut a minut, si seguís la informació que venia del front de guerra, del front de l'aixecament i del front de l'exèrcit Fidel Gaddafi o d'agències europees, doncs totes les informacions eren contradictòries, era impossible discernir què estava passant realment, perquè totes les informacions que apareixien eren contradictòries unes amb les altres. Si llegeixes una mica les informacions que apareixen a través de l'agència russa Interfax o RIA Novosti o a través de l'agència iraniana IRNA sobre el que està passant a Síria, el món que t'expliquen no té res a veure amb el que t'explica la CNN, Al Jazeera o la BBC. Amb un mateix conflicte, en el cas de Síria, per exemple, és molt clar. O sigui, si t'informes amb l'agència russa RIA Novosti o amb Interfax o amb l'agència iraniana IRNA, o t'informes amb la BBC, amb Al Jazeera o amb la CNN o amb Reuters, no té res a veure una informació amb l'altra. Són dos mons paral·lels que responen a criteris empresarials i polítics que estan al darrere. O sigui, les paraules o els posicionaments que té el ministre d'Afers Estrangers estranger de Rússia sobre el que està passant a Síria és la veu oficial que t'explica després Russian Today a través del seu canal de 24 hores o el que diu l'Ahmadinejad és la veu oficial que explica l'agència IRNA. En canvi, si veus Al Jazeera o si veus la BBC, doncs la informació que hi apareix, malgrat que s'hagi venut la idea de que Al Jazeera era el nou periodisme independent, no és cert. O sigui, l'Al Jazeera respon a criteris polítics i empresarials vinculats als interessos del Regne Unit i de Qatar. És una empresa mediàtica vinculada als dos països, amb finançament dels dos països, i que manipulen una part de la informació d'una forma conscient, clara, directa, i que es pot demostrar amb teletips concrets, amb informacions concretes, de forma sistemàtica.
si només veus aquesta informació, doncs et construeixen un relat, t'aporten unes imatges i t'expliquen una realitat que, bueno, que és creïble, que té una coherència, però que està amagant una altra part de la realitat. La mateixa, els mateixos fets, en el mateix escenari, en el mateix país, en el mateix conflicte, pot tenir una altra realitat, un altre relat, uns altres personatges, unes altres imatges totalment contraposades. És com dos mons paral·lels totalment, amb un conflicte com el de Síria. I això, si llegim altres conflictes, doncs passarien coses similars. En petita escala, en conflictes urbanístics o en conflictes d'ús de l'espai públic o en temes de repressió policial o en temes laborals, a petita escala això també es dona. Depenent de qui són les fonts, depenent de quins interessos tenen els propietaris dels mitjans que difonen aquesta informació, es dibuixen uns escenaris, uns conflictes d'una manera o d'una altra i es generen mons absolutament paral·lels informativament parlant. El fet de que els mitjans de comunicació s'assemblin tots tant és un efecte de les agències informatives. Les redaccions dels mitjans de comunicació cada cop són més petites. Les retallades, el fet de que siguin els mitjans de comunicació un negoci, els mitjans públics cada cop es retallin més per les retallades que hi ha en el finançament públic i que el que s'estigui prioritzant sigui la rendibilitat de la informació com a negoci, fa que la majoria de mitjans estiguin retallant plantilles. Quan fins ara, en una secció de societat, de política o de cultura d'un mitjà de comunicació hi havia 15 persones, ara n'hi ha 3, i per tant si n'hi ha 3, doncs tenen el temps just d'agafar, fer 4 trucades telefòniques amb els temes que vulguin fer d'una forma més àmplia, dedicar a fer un reportatge un cop a la setmana, i la resta són temes refregits de les agències d'informació. Vol dir que els hi arriben els teletips, els escrits a través de les agències, i l'únic que fan és agafar allò, enganxar-ho a la pàgina del diari, fer un talla-enganxa, no? Corta-pega en la pàgina del diari, i potser li fan una floritura, un encaix o un enfoc concret amb alguna línia o amb algun lloc d'aquella informació, però en general el contingut s'assembla tot molt. Pots trobar informacions que són iguals al País, al Periódico, en el locució que s'ha escoltat a Catalunya Informació o a TV3, són exactament iguals. Per què? Doncs perquè xuclen de les agències d'informació. I què passa amb les agències? Doncs que la majoria d'agències responen a criteris o governamentals o de sectors empresarials o sectors polítics. No? En el cas de l'estat espanyol, clar, ens trobem que l'agència EFE és propietat de l'estat i el director de l'agència EFE nomena el govern de torn cada cop que canvia. Quan hi ha govern del Rajoy, doncs el Rajoy nomena el director de l'agència EFE. Quan és govern del PSOE, el PSOE nomena el director. En el cas de Catalunya passa el mateix amb l'Agència Catalana de Notícies, que s'ha creat per generar un cert corpus informatiu a nivell català aquesta agència, però el seu director també el nomena el govern de torn. Per tant, Convergència ara nomena el seu director i abans el van nomenar doncs, el PSC. No? I ens trobem amb el mateix. I després trobem agències que responen a criteris corporatius o privats tipus Europa Press, no? Una agència que és propietat de la Conferència Episcopal Espanyola. No? Vull dir que trobaríem mil exemples, no? Però que la informació no és una cosa objectiva, doncs, que està fora dels interessos i que està allà i que és una lectura que fan els periodistes de la realitat. No? Això és una cosa que s'explica però que és un mit absolut. No? Jo no crec ben bé que generi una opinió pública que procedeixi de l'opinió publicada que generi un pensament únic, sinó que hi ha unes certes tendències informatives que fan incorporant en la població la idea de que les coses són com són i que no poden canviar. No, no crec que la gent pensi realment majoritàriament igual, sinó que pensa que les coses no poden canviar perquè són com són i no poden canviar. O sigui, que no és una convicció, sinó que és més aviat un tirar la tovallola davant d'una situació, d'un context, d'un estatus doncs, que
els mitjans s'encarreguen d'explicar que és com és i no pot ser d'una altra manera. No? Jo crec que és més així, perquè després, quan parles amb gent molt diversa, gent molt, d'àmbits molt diversos i de moltes condicions diferents, també perceps que no és ben bé ni que la gent sigui tonta, ni que la gent pensi igual, perquè hi ha molta diversitat a l'hora de pensar i interpretar el món on vivim i d'explicar-lo i de parlar sobre el futur i de... Jo crec que hi ha molta diversitat, però sí que hi ha una mica la sensació, o l'haver interioritzat, l'haver assumit, que les coses no poden canviar. Això sí que potser és una de les coses que més unitàriament i més de forma consensuada, doncs els mitjans de comunicació s'encarreguen de recordar la població d'una forma sistemàtica. Potser no de forma molt conspirativa, però sí que és algo que per rutina, per dinàmiques o per condició humana, no sé ben bé com explicar-ho, doncs això es tendeix a que generi un bucle, no? De que les coses són com són i no poden canviar. Really? En el moment en què es generen unes condicions, tant sigui per xarxes socials, a través, bueno, el que ha passat amb el tema del 15M, no? Es generen unes certes condicions que faciliten que certs discursos que potser només compartia una part molt petita de la població s'extenguin a altres parts més àmplies i es visibilitzin com a tal, és molt fàcil que molta gent s'apunti, no? A aquests canvis. Aleshores, si això no, o sigui, si la població realment tingués un pensament únic i estigués convençuda, i hagués una convicció real d'aquest pensament únic, no seria tan fàcil que es produïssin episodis d'expressió pública molt contundent i molt massiva de canvis en certs àmbits o en certs factors de la societat on vivim. És el que em fa dubtar, no? No crec que hi hagi un pensament únic, sinó que hi ha una renúncia, una extensió de la sensació de que les coses no poden canviar. Però cadascú a casa seva, amb els seus, amb la gent que confia, amb el seu entorn més proper, doncs crec que hi ha molts pensaments diferents i molts anàlisis més intel·ligents dels que ens imaginem sobre el món on vivim o del món com podria ser. No? Crec que no hi ha un pensament únic real, sinó que es transmet la idea de que hi ha un pensament únic. La informació és poder per una cosa tan senzilla com que els canals a través dels quals es transmet la informació estan al menjador de casa. Vull dir, no és que tu la informació la vagis a buscar, sinó que la tens allà a costat teu, és com una part d'un sisè sentit, no? Tenim la vista, l'oïda, l'olfacte i tenim els mitjans de comunicació, els aparells que els tenim dintre dels nostres domicilis, no? Per això és poder, no? És poder perquè és que està en nosaltres, està a diferència d'altres societats, en altres moments de la història on la informació doncs es transmetia d'una forma oral i anava passant de família en família, de persona en persona i temporalment doncs, trigava més en que els interessos del poder polític o de l'església o de les monarquies doncs, arribessin a certs pobles perduts de certs imperis o de certs països tal, avui en dia no, avui en dia és que és automàtic, és la informació arriba mastegada, elaborada i amb el sentit que els seus gestors i els propietaris dels mitjans volen, al minut, a cadascun dels nostres domicilis. No? Estàs a casa, tranquil·lament, engegues la televisió i t'estan enviant inputs informatius continus sobre alguns molt explícits i altres no tan explícits, però que amb lo implícit del missatge doncs es donen per fet moltes coses i s'estableix un marc i uns criteris de com han de ser les coses en el món on vivim. No? I això és un degoteig constant. I per això és poder perquè en la nostra vida més íntima, més personal, en el nostre dia a dia més quotidià, ens està influint, ens està marcant un camí, ens està donant elements per entendre el món on vivim i ens està donant uns elements i no uns altres. Per això és poder, no? Perquè escollir, això que diuen que hi ha
molta informació i tu esculls, bueno, esculls relativament, perquè si, si els canals a través dels quals t'arriba són uns i són unidireccionals i no són bidireccionals, no sé si hi ha tant a escollir, no? I per tant, bé, és poder per això, perquè t'arriba directament a, la, a casa teva, dintre de casa teva, i perquè els que escullen el que t'arriba i el que no t'arriba són una gent doncs, que no saps ni qui són, però que són els propietaris d'aquests mitjans, no? I tu no tens... No és un canal bidireccional que tu li diguis al que t'està fent arribar la informació, a l'emissor que t'arriba, que t'envia la informació, tu no interlocutes amb ell, no? I no li respons i no li fas arribar a tu en el que t'està emetent, no? I per tant és una cosa que va de dalt cap a baix, no? Hi ha tants casos com periodistes. Però clar, hi ha un gruix molt important de periodistes que són simplement espies de l'estatus quo. O sigui, hi ha periodistes doncs, que... O sigui, no tot el que es cobreix periodísticament després surt reflectit en els mitjans, una cosa que això hi ha molta gent que no ho sap, vull dir, en una redacció doncs arriben... per posar una xifra, arriben 100 temes en un dia, d'aquests temes se'n cobreixen 30 i s'informa de 10. Vull dir que els periodistes moltes vegades doncs, sondegen sobre la realitat, sobre el que passa, informen els seus caps de redacció i els seus jefes en els mitjans i potser doncs, no s'informa sobre aquell tema, però no ho decideix el periodista, ho decideix el director del mitjà o el propietari del mitjà. Això és el més rellevant des del meu punt de vista, no? Vull dir que la professió periodística, el criteri de selecció de la informació està relegat als criteris empresarials o polítics del mitjà, no? Qui decideix quin temps es dedica a una informació i de quines informacions es parla en un Telenotícies no són els periodistes de la plantilla del Telenotícies de TV3, són els directors, els caps d'informatius que són gent nomenada a dit per part dels polítics que han guanyat les eleccions a la Generalitat, no? I per tant la selecció de la informació s'està fent amb criteris clarament polítics i no pas amb els criteris periodístics, informatius, professionals que teòricament haurien de regir la professió periodística, no? Molts periodistes contra aquest argument diuen que ells quan redacten o quan escriuen o quan elaboren una peça ningú els està dient el que han de fer ni com ho han de dir ni de... Sí, puc estar d'acord en alguns casos, encara que hi ha casos en els que hi ha censura directa, però la selecció de la informació i el temps que se li dedica a la informació, això ja és un procés d'acotar la realitat en un cert sentit i de fer una censura prèvia de quins temes es tracten i quins temes no es tracten. Bueno, nosaltres dintre d'aquest panorama de mitjans de comunicació i partint, perquè bueno, això sempre hem volgut ser molt honrats a l'hora d'entendre el que és la informació, dintre d'aquest panorama de mitjans de comunicació que explicava, doncs, i partint d'aquesta idea de que la informació sempre respon a uns interessos, que són els interessos de les persones que l'elaboren o de les persones que són propietàries dels mitjans, doncs nosaltres responem també a aquesta definició, perquè no? Perquè no ens venem com a un mitjà que explica la realitat, vull dir, això és una entelèquia que no té cap mena de sentit, perquè tota realitat explicada per segons qui l'explica, des de quina posició i amb quins elements i amb quines fonts, doncs s'explicarà d'una manera o d'una altra. Per tant, partint d'aquest condicionament i de que som persones que tenim uns coneixements de la realitat i uns enfocs i vivim el món des de la nostra cosmovisió concreta, doncs volem ser coherents amb aquesta tesi i informar, però dir-li al lector que estem donant la nostra visió del món. No li estem dient al lector que la nostra informació és la realitat, que nosaltres estem dient la veritat i que nosaltres som objectius, paraules tabús en la redacció de la directa, sinó que li estem dient al lector
Nosaltres t'expliquem algunes de les informacions que no apareixen als altres mitjans de comunicació des del nostre punt de vista i amb aquestes fonts, que són aquesta, aquesta i aquesta. Si vols contrastar aquesta informació, la pots contrastar a través d'altres fonts o mirant altres mitjans de comunicació. Però nosaltres t'expliquem això perquè considerem que aquestes fonts i aquestes informacions estan sent relegades, silenciades, ocultades, manipulades per als grans mitjans de comunicació, i per això escollim informar d'uns temes i amb uns enfocs concrets. Però intentem ser molt, molt curosos i molt coherents amb la nostra premissa de que la informació objectiva no existeix, no? I s'ha de ser honrat i deixar les coses clares en aquest sentit cap al lector. Vull dir que l'objectivitat de la informació no existeix. Una altra cosa és que la informació hagi de ser rigorosa i certera. El que no pot ser és que tu donis un enfoc de la realitat, però no, el que no pot ser és que menteixis. O sigui, les coses que diguis han de ser veritat, han d'estar contrastades, han de tenir unes fonts, has de citar a unes persones i a uns protagonistes de la informació, les de ficar en un context. No té per què ser la veritat, perquè la veritat, en tant que hauria de mostrar tots els angles, és impossible, però el que no pot ser és que menteixis. Això sí que ha de ser un criteri clar, no? Vull dir que el que diguis sigui certer, sigui veritat, però que no sigui la realitat, no? Serà un enfoc de la realitat, no? Clar, nosaltres partim una mica d'un grup de gent que no estem professionalitzats, i per tant no hi ha una plantilla de treballadors, periodistes, ni gent que gestiona el procés d'elaboració de la directa d'una forma absolutament professionalitzada, sinó que hi ha una xarxa, un entramat de persones que fan moltes petites coses que totes elles sumades fan possible, doncs, que s'elabori un producte com la publicació en paper, com la web, com els diferents elements informatius que generem des de la directa, no? I per tant, el que hem fet durant aquests anys és optimitzar totes les potencialitats de recursos humans, materials, tot el que hem de fons, tot el que hem pogut, doncs, optimitzar tot això, fer una bona coordinació a nivell de coordinadors de secció, de col·laboradors, de gestió, de qüestions més tècniques, i optimitzar-ho de tal forma que sigui possible que sortim totes les setmanes. Això a la pràctica ens ha portat que hi ha certes feines de la directa que són les més tècniques, les més rutinàries, posar els ensobraments, els enviaments, la distribució, la maquetació, la correcció, la coordinació de la fotografia, que sí que es retribueixen econòmicament. Hi ha algunes persones que reben uns sous per fer aquestes feines, però són sous, doncs, ara mateix estem entre, són sous de mitja jornada, així, i no molt ben pagat, entre 250 i 400 euros. I paral·lelament a això, la majoria de persones que estem a la directa treballem d'una altra cosa. O sigui, diguem-ne que la directa és mitja jornada laboral nostra, que la fem algunes persones voluntàriament i les gestions més tècniques amb una retribució econòmica, i paral·lelament treballem d'una altra feina, no? Tots estem al mig camí entre la feina voluntària o una petita retribució i treballar d'una altra cosa paral·lelament. El més complicat a l'hora de gestionar tot això, doncs, ha estat la coordinació, no? Tenim moltes eines internes per facilitar la comunicació a l'hora de la presa de decisions sobre continguts, sobre qüestions del col·lectiu, com l'organització de xerrades, la difusió, altres àmbits que no són purament els continguts de la publicació en paper, sinó altres àmbits del projecte. Doncs hem generat eines per facilitar tot això, no? Llistes de correu, fem assemblees setmanals de llançament dels continguts tots els dimecres, assemblees de tancament tots els dimarts, assemblees d'altres temes, una miqueta de traçar una mica de full de ruta trimestrals, no? Que es fan cada 3 mesos, hi ha una assemblea on hi ha més participació de més gent del col·lectiu. I totes aquestes rutines, tant d'assemblees com d'eines, de llistes
de correu i d'altres elements que hem creat, doncs ens faciliten la coordinació i la gestió de la complexitat del fet de que ara mateix, per exemple, en la directa hi ha 192 persones que col·laboren en alguna cosa. La xifra de 192 persones doncs, fa que siguin moltes petites coses i que totes elles sumades doncs, facin possible el projecte. No? Però perquè funcioni, i perquè sigui participatiu i perquè es prenguin les decisions d'una forma més o menys horitzontal, s'han doncs, de crear eines. No? I aquestes eines, doncs, internet i les xarxes socials es faciliten també. No? Però bueno, estem en ello, és un experiment. Eh? Vull dir que hi ha coses que funcionen, hi ha coses que no funcionen. Quan hi ha coses que no funcionen, doncs fem processos per avaluar-les i per modificar-les. Estem en un constant aprenentatge. No? A veure, ara mateix tenim un 70% del finançament de les subscripcions. Tenim 1.450 subscriptors que paguen 75 euros l'any per rebre la directa a casa seva, però la subscripció també és una forma de col·laborar amb el projecte. Sense la subscripció tampoc seria possible que tinguéssim la web i les hores que hi dediquem, tampoc seria possible que es poguessin editar els suplements que fem al llarg de l'any, perquè no només fem la publicació, sinó que al llarg de l'any fem una quinzena, entre 15 i 20 suplements cada any, de temàtiques molt diferents, doncs des d'un suplement per la vaga general fins a un suplement de la campanya de boicot i desinversions a Israel fins a un suplement del tema d'Eurovegas i en defensa del Delta Llobregat. En fem molts. Doncs tot això no és possible sense les subscripcions, no? Perquè representen el 70% del finançament del projecte. També hi ha un 10% que és de publicitat, que intentem que sigui una publicitat que no vingui de grans empreses. Bueno, intentem no. Hem decidit que no sigui una publicitat que vingui de grans empreses, sinó que sigui una publicitat o de cooperatives, de petits projectes, de bars, de locals de barri, una publicitat que s'assimili a com és el projecte. No? És un projecte que intenta ser doncs, horitzontal, de base, doncs que la publicitat també sigui així. Per què? Perquè ens trobem amb els casos en els que hi ha mitjans de comunicació que es mantenen per la publicitat de dues o tres grans empreses i quan aquelles empreses es deixen de publicitar el mitjà té un gran problema de finançament. El fet de que algú es deixi de publicitar a vegades pot ser per raons merament de problemes econòmics, però a vegades també poden ser per raons polítiques i això ens hi hem trobat en alguns mitjans de comunicació aquí a Catalunya doncs, els últims mesos. Va passar que quan es va fer la campanya de boicot a la Caixa, a la Diagonal de Barcelona, des de la direcció de la Caixa es va trucar a molts mitjans de comunicació per dir-los que retirarien la publicitat d'aquests mitjans. Que la Caixa retiri la publicitat pues no ho sé, al periòdico, pues bueno, potser és un problema, però potser no l'enfonsa. Però que li retiri la publicitat a una revista petita, com pot ser el Cafè amb Llet, que és una revista que s'edita a la comarca de l'Alt Maresme, doncs suposava la pèrdua del 20% dels ingressos en publicitat. Aleshores, això, clar, és un problema. No? I aleshores, doncs, aquestes grans empreses doncs, controlen o poden controlar doncs el finançament de publicacions en cas de que siguin hegemòniques en la seva publicitat. Per això vam decidir que no volíem publicitat de grans empreses, sinó una publicitat de base molt horitzontal i basada en petits comerços, cooperatives, potenciar això també com a publicació, potenciar les cooperatives, potenciar el petit comerç de la proximitat i bé, i en això estem ara mateix, no? I després una altra part del finançament ve de la venda directa, que seria un 10%, i també tenim la subvenció que demanem a la Generalitat per premsa en català. Vam tenir un llarg debat sobre el tema de les subvencions perquè no volíem demanar cap subvenció que ens suposés una contrapartida o que ens obligués a res. I aleshores vam optar per demanar només aquesta subvenció, que és una subvenció que és estructural, són les subvencions que s'anomenen estructurals, que vol dir que l'administració està obligada per llei a donar uns ajuts a publicacions pel fet de que escriguin en català, sense cap condicionament paral·lel. Després n'hi ha d'altres subvencions que otorga la Generalitat, que són les subvencions de presidència, que són subvencions que sí que tenen altres condicionaments i que es pacten directament
amb polítics del Departament de Presidència de la Generalitat. En aquesta vam decidir no presentar-nos-hi. No? I bé, aquest és el finançament. No? 70% de subscripcions, 10% de publicitat, 10% de vendes directes i 10% de la subvenció estructural de premsa en català. Els objectius per nosaltres és donar veu a informacions, a espais de la nostra societat, a col·lectius i àmbits que són censurats o són manipulats o dels que simplement no se n'informa als grans mitjans de comunicació, això per una banda, i per altra banda donar discursos diferents, enfocs diferents i veus diferents a temes que sí es tracten, però només es tracten des d'un enfoc. Considerem que hi ha certs temes que s'ha de donar la contrapartida, l'altra visió, l'altre enfoc, moltes vegades dels protagonistes directes de la informació i no pas dels gestors polítics o econòmics de la societat. No? Això hi ha casos en els que es veu molt, molt clarament, no? Temes de les ordenances del civisme o temes d'immigració o temes de prostitució, és un cas claríssim en el que els grans mitjans de comunicació contínuament donen veu als gestors polítics o als gestors econòmics o als grans empresaris, a les patronals, i no donen veu als protagonistes. Els fan invisibles, no? Invisibilitzen els propis protagonistes que són víctimes d'aquest procés moltes vegades perquè la informació que s'elabora sobre ells acaba condicionant polítiques que acaben sent repressives cap a aquestes persones. I en canvi, tot i ser els protagonistes, són protagonistes invisibles que no tenen veu ni aporten res a aquesta informació. En certes temàtiques, el protagonista d'aquesta informació i el que rebrà les conseqüències del que es publiqui d'aquesta informació, i en alguns casos serà la víctima, és el personatge invisible, és el convidat de pedra que no té veu ni explica res sobre això. No? I en aquests casos doncs, creiem doncs, que hem de fer un esforç especial nosaltres doncs, per donar veu, per visibilitzar i perquè tingui presència doncs, el discurs no? en aquests casos. No? Com que podien ser els més destacats potser són els de la immigració, usos de l'espai públic i ordenances del civisme, temes de prostitució i altres àmbits de discriminació molt directa contra certs col·lectius. D'altra banda, donar enfocs diferents a notícies que sí que apareixen als mitjans. Doncs això, temes que són molt manipulats, que estan molt enfocats des d'una certa perspectiva, doncs investigar, donar una altra perspectiva, buscar altres fonts, buscar altres protagonistes o altres personatges relacionats amb la notícia, donar més angles, més elements, no? Clar, a nivell de Barcelona, doncs clar, trobaríem, hi ha una llarga tradició de mitjans que han intentat trencar doncs, amb aquesta idea doncs, única de la realitat, no? Trobaríem des dels anys 70 doncs, la proliferació de moltes ràdios lliures a la ciutat, hi ha Ràdio Contrabanda, Ràdio Broca, Ràdio Pica, Ràdio Ressaca, n'hi ha moltíssimes, han anat apareixent algunes amb més trajectòria i més consolidació i d'altres doncs, que apareixen durant uns anys i després per problemes organitzatius de la pròpia doncs, militància, activisme de la gent que ho està portant endavant, doncs acaben dissolent. I d'altres que es consoliden amb el temps. També hi ha publicacions, n'hi ha hagut ara, però n'hi ha hagut en molts moments de la història. També a començament de segle va haver publicacions que van aparèixer com a contrapoder davant de l'hegemonia que tenia l'avantguàrdia de Barcelona, doncs ja a començament de segle. I quan es creen espais socials potents que contradiuen doncs, l'estatus quo i el discurs del pensament imperànic, doncs, sempre es generen mitjans de comunicació perquè són expressió d'aquests espais. No? I per tant s'han viscut en diferents moments de la història. Avui en dia, doncs, a banda de la directa, doncs, podem trobar que s'està treballant amb el tema de la tele.cat, que és un projecte també audiovisual per intentar informar a nivell del mitjà televisiu, que és un mitjà molt més complex. Cada mitjà de comunicació té les seves peculiaritats
i les seves formes i les seves dificultats, no? Perquè la televisió no és el mateix que la premsa escrita, no és el mateix que la ràdio a nivell de finançament i a nivell de logística, no? La televisió és un mitjà molt pensat des de les èlits, és un mitjà que necessita d'un gran finançament, d'unes grans estructures, d'un cos empresarial i d'unes aportacions econòmiques que o venen de les estructures dels estats o venen de grans corporacions mediàtiques que estan vinculades a grups empresarials. Avui en dia, amb l'aparició de les xarxes socials, doncs, tot aquest mecanisme que estava basat més en la televisió clàssica, analògica, amb els repetidors i tota l'estructura que significava fins ara l'emissió per televisió, doncs s'ha trencat una mica, també és veritat, no? Vull dir, avui en dia hi ha vídeos que estan penjats al YouTube o al Vimeo que tenen més visites que programes que s'emeten en canals de televisió amb tota la seva estructura per arribar a tots els domicilis de tots i cadascun dels ciutadans, no? Vull dir que no és tan unidireccional i no està tan controlada la informació a nivell del mitjà audiovisual com estava fa unes dècades, fa 20 o fa 30 anys, però tot i això encara continua, sobretot amb la gent que no està tan avesada a les xarxes socials, als Twitters i als Facebooks i a les noves formes de comunicació a través de les xarxes socials, doncs majoritàriament la gent se segueix informant a través dels mitjans de masses, de les televisions, no? Però paral·lelament, doncs, hi ha aquestes experiències, no? T'he comentat el tema de les ràdios lliures, de la tele.cat, és una experiència aquí a Barcelona, i hi ha molts portals web a nivell de generar espais informatius diferents, no? Per què portals web? Perquè és més barat. Vull dir, la proliferació dels portals web és una demostració clara de que la comunicació, si no suposa un gran cost econòmic, la pot fer qualsevol, i l'accés a la informació, doncs, és molt més horitzontal i molt més menys controlat per les grans èlits empresarials, no? Ara, quan suposa un gran cost econòmic, doncs això és impossible, no? I el fet de que hi hagi, doncs, les xarxes socials, doncs, d'internet, jo crec que facilita això, però tampoc pot ser un substitutiu de la realitat. A vegades també es corre el perill de que la realitat només es vegi i es llegeixi des de casa, assegut davant de l'ordinador, i després surts al carrer i dius: ah, però allò que estava veient per la xarxa no existeix, no? Vull dir que no és que no existeixi, però que a vegades pot sobredimensionar, no? Té les seves coses positives, o sigui, es trenca el monopoli de la informació, però té les seves coses negatives, que si les xarxes socials es converteixen en un substitut de la realitat, podem virtualitzar molt el món on vivim, no? Que tot sigui virtual i després, quan surts al carrer, doncs dius: potser les coses han canviat menys del que em pensava, no? La premsa, tal i com l'entenem avui en dia i com s'entén des de les institucions i les empreses, és l'antítesi de la democràcia, totalment. Tal com s'entén avui en dia, és un element d'intentar controlar el pensament de la població amb certs inputs, certs elements, certs condicionaments, certs missatges. Està entès així, o sigui, els grans mitjans de comunicació estan pensats, creats i elaborats per precisament el contrari que seria la democràcia. I això és així, tot i que hi hagi experiència, gent i intents de modificar això i intentar que la comunicació torni als seus valors originaris, als preceptes bàsics que se suposa que han de regir el periodisme, i a la contrastació i la rigorositat i una certa honradesa a l'hora d'assumir les humilitats sobre el contingut de la informació i el tractament de les temàtiques que s'hi fan, no? Però crec que des dels grans mitjans i des de les grans corporacions s'entén les ràdios, els diaris i les televisions com un mecanisme de control social.